75 anys de Montesa, una exposició memorable. Montesa celebra el seu 75 aniversari mitjançant una exposició al Palau Robert de Barcelona. Més de 40 motos de la marca es poden contemplar en aquesta mostra temporal des del 9 de juny fins al 6 de setembre, de dilluns a divendres, de 9 del matí a 8 de la tarda. Organitzat per la Generalitat de Catalunya i Honda, l'exposició Montesa, la forja d'un mite, 75 anys d'història del món del motor a Catalunya. La companyia, fundada per Pere Permanyer el 1945, guarda una rica història tant en l'àmbit de carreres com en l'industrial, gràcies al disseny de motos emblemàtiques com la Impala, la Cota, la Capra i la Brio. En aquesta exposició podreu gaudir dels models de la gamma històrica de Montesa, des de les motos originals dels anys 40 fins als 5 models que estan actualment en producció. La presentació de la mostra, ideada per en Pep Itxart i Santi Ruiz, permet al visitant submergir-se en un viatge cronològic per entendre el que la marca va suposar per la indústria catalana i per la història del motor fins i tot a Europa i el món, sempre amb la industrialització com el fil conductor, per entendre com sorgien les idees en funció de les necessitats de la gent i com es portaven a terme els projectes en funció de la tecnologia de l'època. L'exposició mostra la importància de la investigació, experimentant amb nous motors i solucions tècniques per a diverses disciplines de la pràctica motociclista. Tot això ho trobaràs a la sala 3, que està dividida en 3 grups. El primer, que abasta el període comprès entre el 1945 i 1962 i tracta dels orígens de la marca, la creació dels primers prototips i la fascinant història de l'operació Impala. El segon grup està concretat en els anys 63 al 86, una època de gran expansió per a Montesa, de la qual procedeixen models emblemàtics i icònics per al món del motociclisme mundial, com les Capres i les Cotes. El tercer tracta del rumb de la marca catalana, des del 1986 fins a l'actualitat. Sens dubte, una excel·lent visita per a tots els aficionats a les motos, que, us recordem, es podrà gaudir d'aquesta setmana fins al 6 de setembre del 2020 a la sala 3 del Palau Robert de Barcelona. Si tens un moment, no te la perdis. Des del Club Històrics te la recomanem. I si tens la sort de trobar-te amb el Santi o amb el Pep, comissaris de l'exposició i membres del Motoclub Impala, et pots emportar a casa una masterclass de la història de Montesa. Doncs, viva Montesa! Si t'agrada aquest vídeo, dona-li un like i subscriu-te al meu canal. Fins un proper vídeo, Històrics!